Fins ara hem estat parlant de moltíssimes plantes, dels seus cuidados, dels seus recs, i moltes plantes necessiten aigua per poder viure. Però amb aquesta vegada parlarem de plantes que no només volen menys aigua, sinó que sempre volen aigua. Seran plantes aquàtiques, plantes que viuen en un entorn, com ja podeu veure d'aquesta manera, en un estanc, i que necessiten de la humitat constant. També el que us parlaré és d'estancs petits, que podeu muntar a qualsevol lloc, petits estancs. Com sabem, l'aigua, aquest soroll, és molt gratificant, dona pau, i per això us recomano i us vull ensenyar com fer petits estancs que podeu posar als vostres porxos o cases. Ara us explicaré com muntar un estanc, un petit estanc, a casa vostra, sigui per un porxo, per una terrassa o per un petit espai que tingueu. La gràcia d'això és que podeu utilitzar qualsevol test, sigui d'un tamany més gran, més gros, de torratge, de plàstic. En aquest cas us ensenyaré aquest per començar, com fer i com tapar. Clar, normalment tots els testos tenen forats. Llavors n'hi ha aquest material, que és una tela adhesiva de butil. Amb això el que aconseguirem és tapar en un moment els forats que tinguem de qualsevol test. Mireu, tallaré un tros d'aquí. Només tenim que treure aquesta tela d'aquí i enganxar-la a un dels forats. Només fent això ens queda totalment sellada. El forat queda totalment sellat. Aquí tinc un altre tros. Ho podeu veure. Podem tapar els forats que n'hi hagin. Així anirem fent en tots els forats del test. Això queda així, amb un segon fet. Com veieu, aquí ja totes posades. Ja ho tenim tot, totalment sellat. Ara sabem que ja no es perdrà aigua per un cantó i per l'altre. Bé, una vegada tenim el nostre test tapat i que no ens pot sortir aigua, què tenim que fer? Doncs, abans de posar les plantes, posarem una grava, que seria aquesta grava d'aquí. No val qualsevol terra ni qualsevol substracte. Això és molt important a l'hora de fer qualsevol estanc, sigui petit o sigui més gran. Jo us aconsello que poseu una grava, que és una grava especial, per estancs. Per què? Perquè són material inerte. Si posem qualsevol material que ens pugui aportar matèria orgànica, qualsevol element, l'únic que provocarem és que hi hagi una inestabilitat amb l'aigua i que se'ns formin algues molt més fàcilment, que se'ns embruti, vull dir que tinguem problemes. Per això, tot el que posem dintre d'un petit estanc o un gran estanc, posarem sempre material inerte, que no ens pugui provocar problemes. En aquest cas, ara el que farem primer de tot és agafar la grava i primer la netejarem, perquè si agafem el sac tal com va i posem aquí la grava, porta una polseta i ens embrutarà tota l'aigua. Bé, aquí tenim la grava i el que farem de tot és abans netejar-la. Si no la netegem ens quedarà, com he dit abans, l'aigua blanquinosa. Ho podem fer així, amb una galleda i amb aigua. Posarem aigua així dintre i el que farem és, veieu com surt l'aigua bruta? D'aquesta manera anirem tirant aigua fins que l'aigua ens quedi clara. Bé, ja tenim la grava neta i ara el que farem és incorporar-la aquí. Farem una capa no massa grossa, amb 1,5 centímetres, 2, serà suficient. Per posar les plantes, veureu que necessitarem, es pot plantar directe. Amb aquest ho farem a un primer nivell. Per això us ensenyaré dues maneres més de fer uns altres estancs amb unes altres alçades. Sempre plantarem amb tipus de testos com aquests, que són testos que, com veieu, diuen testos rejilla, n'hi ha diferents tamanys i formats, com podeu veure, i aquí és on trasplantarem les plantes perquè puguin viure. Com veieu, ja he anat posant aquí unes plantes, com he dit abans, amb els seus testos corresponents, que són aquestes reixetes, i el que farem és trasplantar-les. Primer, el que fem és presentar, que ens quedi com ens agrada, el tema del muntatge. Jo ja he escollit aquestes plantes. Aquí, per exemple, això són uns iris, això són uns cíperus. Aquesta d'aquí és una planta que es diu Lysis matxa, que és una planta així més tapitxant. I aquesta, també com a curiositat, és una planta que és carnívora, és una serranea.
i llavors aquesta planta també ens servirà, ja que ho tenim en un estanc, capturar insectes. Doncs vinga, comencem. Ara el que farem és trasplantar. Aquestes plantes les podem fer fora, tranquil·lament, la que convingui, per exemple aquestes, que són més petitones, i les trasplantarem amb aquesta grava. És agafar-la així, fer un petit cop, posar una mica al fons i posar la planta. D'aquesta manera omplim tot el bol de la cistella. Com queda així, ja queda ben plantada. Que quedi plena fins a dalt de tot. La cosa ja canvia, I el mateix farem amb les altres. Bé, doncs ara ja les tenim trasplantades. Posem la part de darrere, sempre serà la planta més alta. Podem posar una altra al cantó. Aquesta d'aquí. Aquesta també la podem... Aquí li posem una miqueta de nivell, que veig que em queda una mica baixa. Si això ens passa, només tenim que posar una mica més de grava i d'aquesta manera posarem el nivell de la planta. Perfecte. Només ens queda per posar l'última, que també posarem una mica més de grava, perquè quedi més alta. Bien, ara sí. Molt bé, perfecte. Ara només tenim que acabar d'omplir i posar la grava per tot el bol, els forats que ens han quedat, perquè se'ns quedi més ajustada els testos. La bomba també hem de tenir en compte que sigui una bombeta la més petita que podeu trobar. Hi ha bombes com aquestes que per menys de 30 o 30 euros podeu tenir una bomba com aquesta que porta unes reixes i d'aquesta manera no se'ns quedarà bloquejada el que és la bomba. En aquest cas he pensat que seria millor, com que és baixeta, només deixar que surti un xorrito d'aigua. Posarem el cable cap a aquest cantó de dintre, que no es vegi, que és el màxim de dissimulat, i el posarem així. Bé, ja està, perfecte. Aquestes plantes viuran plenes d'aigua, omplirem fins aquí, fins al tope d'aigua, i llavors les arrels, per això n'hi ha aquestes reixes que hem posat amb aquests testos, les arrels aniran sortint i es aniran posant-se per dintre de l'aigua i es aniran clavant per l'altra grava que hem posat a la part de sota. Això serà suficient perquè les plantes visquin perfectament. Es vagi posant tant. Si cal, després posem alguna més de grava amb els llocs que s'hagin pogut moure. Doncs ja teniu aquí aquest primer estanc, petitet però graciós. Hem posat aquest petit sortidor perquè no es quitxi gaire i d'aquesta manera no se'ns en vagi i se'ns evapori de seguida i ens quedem sense aigua. L'únic que tindrem que fer com a manteniment, anar-li posant aigua, a mesura que vagi baixant el nivell, que la bomba no es quedi sense aigua perquè no se'ns pugui cremar. I ja està, això és tot el que tenim que fer. Una cosa important, clar, aquí no posarem peixos, amb el que sigui una mica més gran podem posar, perquè no tinguem problemes dels mosquits, n'hi ha aquestes pastilles, que són pastilles efervescents, que el que farem amb aquestes pastilles és posar-la dintre de l'estanc. Penseu que una quart de pastilleta d'aquesta és més que suficient per posar-la dintre. D'aquesta manera el que farem és que les larves dels mosquits no puguin créixer i això ens durarà de 2 a 3 setmanes. D'aquesta manera sabrem que no tindrem cap problema de mosquits a casa. Doncs ara us faré una altra presentació amb un test més alt. Aquí el que podem jugar és amb les alçades. Perquè és massa profund, podem utilitzar una de les cistelles, posar-la del revés, i la posem al final. Una vegada ja hem tapat, com hem fet en l'altre procés, els forats, llavors ja comencem amb la distribució. Per exemple, aquí podríem posar una distribució com aquesta. Inclús podem posar, això és un Cyperus, aquí podem posar l'Equisetum. I en aquest cas podríem posar el que és un nenúfar. El nenúfar sempre, en aquest cas, ja porta la reixeta, trauríem la cinta aquesta, des de luego, i la posaríem amb el fons del estanc. Aquest sí que pot anar al fons. Per finalitzar, ja hem posat la grava, ja hem posat les plantes, posem la bomba. En aquest cas, la bomba, he fet un sortidor que surti l'aigua diferent. També la part de darrere.
i li posarem aigua. Doncs bé, ja veu, hem muntat aquí un altre estanc, amb un altre test, amb un altre tipus de sortidor. L'aigua que ara veiem aquí ha quedat una mica de massa remoguda, perquè l'he posat l'aigua amb massa pressió, però ja veieu, podem posar unes composicions diferents, aquestes plantes aniran creixent, es aniran formant, aquesta farà unes floretes vermelles, i aquí en aquest cas hem posat un nenúfar. Els nenúfars, com sabeu, fan una flor a l'aigua, i llavors són precioses, n'hi ha de color blanc, de color groc, de color rosa, i llavors aquí, a part de tenir tot maco, i a donar aquest to d'aigua a aquest sortidor, tindrem floració. I amb aquesta és un test que és més gran que els d'abans i farem el mateix. Ja hem tapat el forat, ja hem fet tot el que he explicat abans, hem posat un test al revés, d'aquest de reixa, i farem la conversió amb aquestes plantes. Aquesta podria ser la que va a la part de darrere, després aquesta en un cantó, així, i aquesta. Aquesta la posarem a aquesta banda d'aquí. Posarem una altra, en aquest cas podem posar un nenúfar a la part del fons del tot. Aquesta, com que ja porta la reixeta, així podeu veure com aquestes arrels, amb totes les plantes que hem posat aquest tipus de test, trauran les arrels així, com esteu veient. Veieu que surten les arrels? Doncs així és com després les plantes aniran treballant. Penseu que aquestes plantes, amb aquests estancs, els podeu posar, això la posarem al fons del tot. Penseu que aquests estancs els podeu posar al sol, a mitja ombra, funcionarà perfectament. Posarem aquí una altra bomba. Totes les bombes són iguals aquestes, el mateix model, diferents sortidors i res més. Omplirem ara tot d'aigua. Els nenúfars, si no estan hidratats amb aigua constantment, s'assecarien les fulles, quedarien completament seques en qüestió de minuts. Doncs una vegada està endollat, aquí podeu veure un dels estancs que és muntat més gran, dels tres que hem muntat, i que això és gres, és un test que podeu utilitzar qualsevol test, i mireu que maco que queda, exactament muntat. Amb el seu sortidor podem graduar, sabeu que també es poden graduar el que són els sortidors, que surti menys, que surti més, en aquest cas ara tirarà menys, perquè té una altra aixeta de sortida d'aigua i amb això podem graduar-les. També els hi podem afegir als nostres estancs plantes flotants, com per exemple els jacintos d'aigua. Són aquestes plantes que no van plantades en cap test, les deixem anar i ja està. O les písties, que també li diuen enciams d'aigua. També la podem posar en qualsevol dels nostres estancs, per exemple aquest, i la deixem així. Aquesta és la versió per poder tenir el nostre estanc amb la part exterior, a la sol o a la mitja ombra. Ara us ensenyaré, per acabar, una versió mini per poder posar el nostre interior de casa amb moltíssima llum, amb una mica d'aigua. Doncs bé, ara per acabar podem fer amb aquest gerro un centre de taula amb plantes aquàtiques. Podem utilitzar els jacintos, les pícies i unes llenties, que els dic jo, aquestes. Ara primer posarem aigua. Podem posar aquestes plantes aquàtiques que són flotants, són com unes, diuen també llenties, queden a la mar de maques. Podem posar aquestes quantes, la pístia, un jacint. Aquestes són les seves arrels, I ja està, ja tenim muntat un centre de taula amb planta aquàtica, una que ens farà flor, una altra que no ens farà flor. Recordeu que tenim que tenir-les a dintre amb molta llum. També podria estar fora, però a l'ombra. Aquestes plantes millor que no els hi toqui massa el sol. I aquí teniu aquesta presentació. Això també ho podeu fer amb un altre tipus de test, no cal que sigui de vidre. Jo he escollit el vidre perquè sembla molt elegant. I amb això ja teniu tot d'idees per poder muntar-vos a casa vostra, estancs a la zona de fora o a una zona de decoració a la zona interior.